Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 15x15, el novembre de l'accessibilitat. Com integrar la llengua de signes a un vídeo. Aida Villaécija, grup de recerca Tradilex, Universitat Pompeu Fabra. Començo amb aquesta pinzellada en què us parlaré, ja com m'han presentat, sobre com integrar la llengua de signes catalana, no tan sols la interpretació, sinó també un vídeo signat directament en l'ASC a un vídeo. Evidentment, com alguns ja sabreu, no hi ha una normativa o unes directrius publicades oficials, però sí que us puc presentar una sèrie de recomanacions. Però abans, per contextualitzar-nos una mica, m'agradaria definir què és la llengua de signes catalana, i és que es tracta d'una llengua natural, minoritària i minoritzada pròpia de la comunitat sorda i sordcega signant de Catalunya i Menorca, amb la qual cosa no depèn del català oral, no és cap tipus de traducció, sinó que té la seva pròpia gramàtica i estructura, amb la qual cosa es pot traduir i subtitular, com qualsevol altra llengua. Actualment no disposem d'un cens d'usuaris d'aquesta llengua, però d'acord amb la FESOCA, que és la Federació de Sords de Catalunya, s'estima que hi ha aproximadament uns 25.000 usuaris, dels quals 12.000 són sords. Com alguns ja sabreu, aquesta llengua es va reconèixer legalment l'any 2010, però la seva situació sociolingüística encara dista molt de la situació de les llengües orals del context immediat, que en aquest cas són el català i el castellà. De forma que la majoria de materials i vídeos que podem veure actualment tenen subtítols, estan doblats, però no estan tots integrats o traduïts o accessibles en llengua de signes o en llengua de signes catalana. Aleshores, hem de tenir en compte que la comunitat sorda es troba dintre de la cultura sorda, però també en la cultura catalana. I moltes vegades es diu, bueno, si les persones sordes saben llegir i escriure en català, els subtítols poden arribar a ser suficients, no? Doncs bé, els subtítols moltes vegades, encara que les persones sordes sàpiguen llegir en català, no són suficients. Per una banda, perquè l'LSC és una llengua reconeguda i com a tal tenim el dret a accedir a aquesta informació en llengua de signes catalana directament. Però és que, a més, la comunitat sorda és diversa i no totes les persones sordes tenen el mateix nivell de lectoescriptura, és a dir, de comprensió lectora i d'escriptura, amb la qual cosa també és necessari, no tan sols perquè la llengua de signes està reconeguda, sinó també és necessari tenir aquesta integració d'aquesta llengua per facilitar la informació a totes les persones sordes. Una forma per integrar aquesta llengua seria tenir, per exemple, un vídeo directament en llengua oral, com per exemple un noticiari, subtitulat simultàniament i, a més, també accessible amb un requadre, ja sigui amb una caixa d'intèrpret o amb una persona sorda signant directament un material en llengua de signes catalana. La caixa de l'intèrpret es pot situar tant a la dreta com a l'esquerra de la pantalla, no hi ha cap tipus de problema. L'únic que s'ha de tenir en compte és l'espai sígnic. L'espai sígnic, com podeu veure en aquesta imatge, es tracta de l'espai tridimensional que es troba davant del signant, en el qual s'articula la llengua. El que s'ha de tenir en compte d'aquest espai sígnic és que es vegi més o menys des dels malucs fins a la part d'aquí dalt del cap, en què no es tallin els braços o el moviment de les mans de l'intèrpret o de l'usuari i que es tingui en compte el moviment. A més, moltes vegades el que es fa quan hi ha un intèrpret o la caixa de l'intèrpret a un vídeo és que es deixa una càmera fixa i hi ha dos intèrprets diferents, un que està articulant la llengua al moment o interpretant i un altre que està de suport i s'han d'anar tornant. I moltes vegades el que passa és que la càmera està fixa i no es té en compte que els dos intèrprets possiblement tenen una alçada diferent, amb la qual cosa quan es fa el canvi d'intèrpret no es veu completament el que està signant. I és una altra cosa que s'hauria de tenir en compte de cara a l'ús o a la disposició de la caixa de l'intèrpret. També és molt important evitar el fons
quan hi ha un intèrpret amb soroll visual, que això pel codi deontològic els intèrprets ja ho saben, no? Però perquè vegeu un exemple, si no ho teniu activat en aquesta mateixa sessió, hi ha a sota, on el zoom, una icona que és com de la Terra, que si cliqueu us sortirà l'intèrpret que ara mateix m'està interpretant durant la pinzellada. Doncs si l'activeu, podeu veure que el seu fons, evidentment, és d'un color neutre, és d'un color blanc, i ella va vestida amb aquest jersei negre per fer aquest contrast de colors i que es vegi correctament el missatge que ella mateixa està interpretant. Per tant, s'ha de tenir en compte evitar fons amb soroll visual. No és el mateix el seu fons que està interpretant i que ho fa directament amb llengua de signes que el meu fons, que com podeu veure té molt soroll visual i hi ha diferents inputs que poden arribar a molestar un usuari sord durant el discurs signat. I també és molt important aquest contrast de colors perquè hi ha persones amb dificultat de visió o persones sordcegues que necessiten encara més per accedir a la informació en aquest contrast de colors. També és molt important tenir en compte que hem de fer les caixes visibles, hem de prioritzar l'accessibilitat al disseny dels vídeos, perquè moltes vegades es fa un vídeo directament pensat en llengua oral i per motius X se li ha d'afegir una caixa de l'intèrpret amb l'intèrpret signant el mateix missatge. I el disseny ja estava pensat per a un missatge oral, no estava pensat per afegir un intèrpret i moltes vegades el fons es queda difuminat, no es veu correctament l'intèrpret es veu molt petit, etc. Per exemple, aquesta mateixa foto la vaig fer farà 2 dies, que es tracta d'una campanya sobre el joc d'apostes del Ministeri amb el hashtag importante de no participar. No? Doncs aquí, com podeu veure, aquesta campanya estava pensada directament per a una comunitat oient, no? Es veu la imatge molt gran i a sota han afegit la caixa de l'intèrpret amb fons de croma, amb la qual cosa quasi no es pot veure la intèrpret que va vestida de negre perquè es difumina amb la mateixa imatge. Doncs això és justament el que hauríem d'evitar. I podríem, per exemple, fer alguna cosa com aquesta, que també és d'una campanya del Ministeri, que aquesta ja era sobre, si no recordo malament, sobre salut mental, amb el títol de la integració sempre és la millor resposta. Doncs en aquest cas sí que veiem que el Ministeri ha tingut en consideració que la caixa de l'intèrpret fos una mica més gran, que no es quedés superposat amb el mateix fons amb la imatge, i els subtítols, en aquest cas, com podeu veure, no trepitgen a l'intèrpret. Aquest tema també és molt important perquè moltes vegades ens trobem que els subtítols trepitgen a l'intèrpret. I si l'intèrpret a sobre no té un contrast de colors amb el fons del vídeo, ja queda difuminat, i si a sobre posem els subtítols, ja és pràcticament impossible d'accedir a la informació. També tindrem un exemple aquí de l'informatiu de 324 en què les notícies estan gravades directament en llengua oral, en català, i hi ha un intèrpret de llengua de signes simultàniament. En aquest cas, la caixa de l'intèrpret es troba a l'esquerra. Com veieu, no hi ha cap normativa que digui d'anar a la dreta o d'anar a l'esquerra, però sí que veiem una tendència a que l'intèrpret o l'usuari signat vagi a l'esquerra, com és en aquest cas de l'informatiu del 324. En aquest cas, si s'afegissin subtítols, es podria afegir perfectament a sota de les dues pantalles o de la caixa de l'intèrpret. L'intèrpret es veuria bé, hi ha contrast de colors i la informació és accessible. Doncs com veieu, no és que hi hagi res publicat oficial, però us puc parlar d'un projecte que es diu HBB for All, amb les sigles HBB, el número 4, ALL, i aquí teniu l'enllaç per si voleu visitar-ho, en què el que es va fer va ser una sèrie de visionatge i d'estudis sobre com integrar aquesta figura d'intèrpret a la televisió d'una forma adequada. Els he fixat aquí per si voleu buscar informació. I després també m'agradaria remarcar el tractament de la llengua de partida. I és que moltes vegades, pel desconeixement sobre la mateixa llengua de signes, veiem que si, per exemple, tenim un vídeo o un material divulgatiu en castellà, es demana un intèrpret en llengua de signes espanyola, però aquest no hauria de ser el cas sempre. És a dir, la llengua de signes és independent a la llengua parlada. El que importa és a qui va adreçat el missatge. Si en aquest cas tenim un vídeo en castellà, però la comunitat a qui va adreçada és la comunitat sorda catalana, l'intèrpret hauria de signar en llengua de signes catalana i no en llengua de signes espanyola.
I això mateix passaria amb qualsevol altre tipus de llengua. Si estem veient una pel·lícula en anglès aquí a Barcelona, doncs els subtítols serien en català o en castellà, no en anglès, perquè no totes les persones parlen anglès. Doncs passa el mateix amb la llengua de signes. D'una forma més pràctica, hi ha diferents formes d'obtenir un servei d'interpretació de llengua de signes i us he fet com un breu resum que hi ha 4 formes d'obtenir-lo. Us podeu posar en contacte directament amb el Departament d'Interpretació de la FESOCA, que com he comentat abans és la Federació de Persones Sordes de Catalunya, o amb l'empresa Àgils, a partir d'aquest mateix enllaç, agilscomunicació.com/es/que-hacemos, o, si no, l'Associació d'Intèrprets de Llengua de Signes i Intèrprets de Catalunya, que s'anomena ASILS, té un apartat a la pàgina web des de fa poc, que és la bústia de contacte, en què si demaneu un servei per a aquella bústia, ells mateixos en fan difusió dintre de tots els socis que tenen. O ja finalment, si coneixeu o teniu contacte d'algun ILS autònom o autònoma, doncs podeu directament contactar el servei amb ell o ella. Doncs bé, fins ara el que hem estat dient o veient és si tenim un material gravat directament en llengua oral, com adaptar-lo o com integrar la llengua de signes, en aquest cas catalana. Però també m'agradaria destacar que podem fer directament difusió en llengua de signes catalana i no sempre pensar en integrar la llengua de signes amb un intèrpret, sinó possiblement utilitzar o inclús contractar a una persona sorda que ella mateixa faci la difusió en la seva pròpia llengua. I d'aquesta forma no tan sols destaquem o li posem el punt de protagonisme a la comunitat sorda, sinó que també sensibilitzem a la societat. Per exemple, aquí tenim en llengua de signes de RTV, en què directament aquest programa es fa en llengua de signes, o si no, ja més concretament amb llengua de signes catalana, tenim la web visual, que és un informatiu signat directament en llengua de signes catalana. O fins i tot tenim aquests materials elaborats directament en llengua de signes catalana, que són uns materials didàctics d'autoaprenentatge, en què directament tenim a una persona sorda signant, produint aquest material, i després podem afegir simultàniament els subtítols o fins i tot un doblatge o veu superposada. I ja com a idees clau per concloure, m'agradaria destacar 2 punts molt ràpidament. El primer és que la caixa de l'intèrpret ha de ser visible i s'ha de prioritzar l'accés a la informació al disseny. I en segon lloc, també podem elaborar materials de difusió directament en llengua de signes catalana en què la persona que signi sigui una persona sorda, per sensibilitzar la societat, perquè és la seva llengua, i no tan sols perquè ho sigui, sinó també per remarcar o destacar aquesta comunitat sorda que tenim a Catalunya i posar-la al mateix nivell que el català. I bé, doncs, això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i qualsevol dubte que tingueu o pregunta que vulgueu compartir amb mi, doncs estic encantada. Moltíssimes gràcies, Aida, per totes aquestes informacions tan útils. I sí que tenim ja una pregunta. L'Agnès Bartolomé ens pregunta si fem un vídeo amb una persona signant, és interessant posar-hi subtítols també? Sí, totalment. O sigui, és el que he comentat abans, que sempre posem més èmfasi a afegir un intèrpret a un vídeo que es fa en llengua oral, perquè és com la majoria que hi ha, però també seria molt interessant tenir una persona sorda que es gravi directament amb aquest material divulgatiu i afegir subtítols si volem arribar a la comunitat oient. Perquè si fem directament ja els materials en llengua de signes i volem que arribi a més gent, doncs podem afegir subtítols, com en qualsevol altra llengua es pot subtitular i es pot traduir, o fins i tot afegir doblatge o una veu superposada que expressi el mateix missatge. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 15x15 al novembre de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors.
AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.